fallat! No, però també, aquí estem. Vale, a veure... L'acabem, la cançó? Ah, espera, no hi ha ningú. Hola, amigos! Ah, clar, encara som ningú, ens estarà connectat. Mira, ja no passa res. Vinga, va, us esperem 30 segons i acabem la cançó de l'Adri, no? Ai, Déu meu. Ostres, saps què passa? Que realment, bueno, a part que avui no tinc tampoc gaire bon dia amb la veu i tal, posa molt més nerviosa cantar a la persona en directe. La cara, No es lo mismo en plan, venga, tengo una canción y no et veig la cara. I, jolín. Bueno, però estem molt contents perquè ho fas molt bé, ens agrada molt bé. Moltes gràcies. La veritat, estem molt contents. Adrià, guapo. Ellos siguen, ¿eh? Venga, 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 es que aquí hay mucho amor. Vale, és que a més hi havia coses que m'havien agradat molt. Jo cantant. L'Adri és molt positiu, mira la vida amb alegria, sempre troba solucions i ens ajuda molt a tots. L'Adri és un àngel, l'Adri és un àngel, estima molt a Paidella, la porta en el cor. L'Adri és un àngel, l'Adri és un àngel, i estima molt a Paidella, la porta en el cor. I ja està. Que guai, gràcies. Ja, sí, sempre s'ho fet així. Pues bueno, esperem que us hagi agradat molt la volada. Segur que ha agradat moltíssim a tothom. Ja s'acaben els directes, ja queda una setmaneta de directes. Clar, el divendres és l'últim ja. Quan s'acaba el col·le s'acaben els directes. Potser pengem cosetes, però els directes dels profes ja s'hauran acabat, d'acord? Ja anirem donant informació. Gràcies, Marina, per tot el que has fet, per tots els directes que has fet, has fet molts, i estem molt, molt contents tots de sempre sentir-te cantar i tocar la guitarra i que ens facis cosetes amb la música, que és molt guai. Moltes gràcies. Merci, merci. Pues nada. Que... Pues res, vaig a despedir-me jo aquí dels meus fans. Adeu! Guapos. Ai... Bueno, que... He dit moltes als meus fans, però és en bromi, Que moltes gràcies, que jo també m'emociono ara pensant, que ja està. Que fort, perquè m'agrada moltíssim, de veritat. I el que us he dit al principi del directe, us ho repeteixo, que moltes gràcies per estar darrere, per sempre recolzar-nos i donar-nos tant d'amor a tots, vale? I res, i us envio una abraçada molt, molt gran i ens veurem pel col·le, vale? Ha sigut molt guai, de veritat. Adeu, amics! Adeu, adeu!